Dia d'abraçades a la sala de plens de Granollers. L'últim ple del mandat, aquesta vegada extraordinària, ha servit per acomiadar quatre regidors del mandat, que s'acabarà d'esgotar aquest dissabte quan es constitueixi el nou plenari. El comiat més comentat, sens dubte, el del portaveu de Junts per Granollers, Àlex Sastre. Ha estat regidor 12 anys, dels quals uns quants com a cap de l'oposició. Els resultats del 28 de maig l'han acabat de decidir a renunciar a l'acte de regidor. Explica que ja no pot aportar res més del que ja ha aportat i s'ha acomiadat amb gratitud cap a tothom. Gràcies als regidors que han compartit amb mi els grups municipals. Gràcies als meus adversaris polítics per haver-me tractat sempre amb cordialitat. I gràcies a la meva família i als meus amics per ser-hi sempre. Ara... El ple també ha acomiadat el portaveu de Ciutadans, Jorge Pavón, que ha estat 4 anys regidor. Per part d'Esquerra Republicana, Lorena Torró també ha dit adéu a la seva etapa al consistori. I per part del PSC s'ha acomiadat Vanessa Jiménez. Que he viscut amb...